Bé, un dels problemes que ens trobem amb els clients moltes vegades són que venen amb idees preconcebudes com acompanyar peixos sempre amb vi blanc o alguns d'altres, i no hauria de ser així, no? No, perquè bueno, jo penso que sempre hem de tenir en compte la intensitat del plat que menjarem, i bueno, en aquest cas tenim un vi, el trepat del Josep Foraster, que amb peix blau, com una tonyina feta amb sèsam o un plat d'aquest estil... Panxa, brasa... No? Exacte, va molt bé perquè la intensitat del plat ha d'estar acompanyada per la intensitat del vi. En aquest cas no és un vi que sigui tampoc massa fort, no sé si estàs d'acord. És un vi amb un color una mica peculiar, no? Per ser el clima de Catalunya i tal, sí. Serà per la varietat, en tot sí, cas. Sí, la varietat, exacte, és una varietat molt singular de la Conca del Barberà i podríem comparar amb la Pinot Noir francesa. És molt fresca, amb una vivesa, una fruita superagradable, que amb un plat com el peix acompanyarà molt bé. Molt bé, doncs espero que la gent ens comenci a fer una miqueta més de casa amb això i que s'atreveixin a provar coses divertides. Hem de ser una mica més atrevits. Molt bé.